Parlarem ara de com borrar les cookies i l'historial de navegació. En aquest cas hem estat donant voltes per les pàgines web i volem mirar de què ens ha seguit i borrar els datos de la navegació. Aquí teniu, si us hi fixeu, datos de navegació i després tenim l'historial. Aquí podem veure totes les búsquedes que hi ha hagut i el que podríem senzillament és venir i desactivar algunes. Per exemple, aquesta d'aquí la vull borrar. Però què passa? Que només borrem unes quantes i podem dir no, és que a mi m'agradaria borrar-les totes. Sí? Llavors, com ho podem fer? Senzillament venim aquí, venim a la nostra compte i busquem l'historial de búsqueda. Una vegada tenim l'historial de búsqueda podem fer diverses coses. Una és eliminar automàticament l'historial. Això ens permetrà no haver-nos de preocupar d'anar-la borrant. En aquest cas, senzillament seria eliminar-lo cada 18 mesos, per exemple. A mi no m'agrada aquesta opció perquè de vegades necessito tornar per recordar coses que he fet. En aquest cas, podríem anar a l'activitat web i veure quina és l'activitat web i quines aplicacions volem borrar. Per exemple, aquí podríem borrar el de Google, l'historial de Google Ads. Hi ha diversos tipus d'historial que podem borrar. Per exemple, podríem borrar el de Google Play i senzillament agafem, seleccionem eliminar i eliminem dades. Dades d'avui, un període personalitzat des de sempre, eliminem automàticament. El que li podem dir és eliminar els datos d'avui i li dic que l'eliminació, em diu l'eliminació completada, l'activitat que s'ha seleccionat s'eliminarà. Consulta com l'eliminarà i li dono a l'entès. Llavors, ja ara mateix ja m'ha borrat l'historial. Això ho podeu fer tant per les búsquedes de Google, com Google Ads, com tot el que seria el de Chrome, Maps, Play Store i aquesta d'aquí, que és el del traductor de Google. Em sembla que això ja us ha ajudat, que teniu clar com poder-ho fer a partir d'ara, i és simplement borrar tots els historials que vulgueu de Google de cara a tenir una mica més d'espai i que no hi hagi problemes de que el navegador ens va lent. Vinga, us espero fins a la pròxima. Adéu!